acaba, no tindrà afició. Però sobre no tindre afició, això és una meravella. I jo, quan incorpore, pues, me va agradar. Aquestes coses no se tenen que perdre. Perquè si no ho cuidem nosaltres, pues, se perden. S'ha perdut moltes coses en esta vida. I és agrair-vos a totes la iniciativa que heu tingut i que espero que això continuï. I a ser perquè la vostra professora, que la cuideu, perquè seguís donant-vos classes i que l'any que ve aquesta posició siga igual o un plus millor. Val? Un aplaudiment per a totes. Jo vull dir que això s'ha fet amb una persona que ha treballat molt, que s'ha fet molta il·lusió, que no ha pogut estar avui per coses de salut, i que és una llàstima, perquè ara ha disfrutat a tope. Entonces, se fa gràcies en nom de la Junta i gràcies a totes vosaltres per un aplaudiment per l'Olita. Sí, l'Olita va ser la primera que vingui a parlar amb mi per dir-me tot el que volia fer. L'Olita s'ha preocupat de que això aixirà. Sí. Mira, agafi, fa-vos un favor. La directora és Cefa, no? Cefa, sí. La que ensenya. Cefa. Cefa, això és el moment que te menys. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. A tu, a tu, a tu. Que molt bé, doncs ja està inaugurat això, eh? No, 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 és que no puc llevar el llaç. Sí, sí, tinc una mà. Ara, ara, ara. Ara ja hi ara se li broma. Moltes gràcies a totes. Yeah.